Oh, però què coi és això? Ha fet servir la trampa per rates contra nosaltres? Thor, Platinum! Al món! Dóna'm una mica de treva. No et preocupis, he eliminat la trampa abans que t'arribés el verí, juntament amb el tros de carn que havia estat afectat. Curar-ho no serà gens complicat. I també he esbrinat on té l'amagatall el nostre enemic. S'amaga dalt de la muntanya, entre aquells dos rocs d'allà. És increïble! És com si aquesta rata i tu fóssiu d'un altre món. Aquesta no me la pensava, però això vol dir que sóc el més burro de tots. És a 6 metres d'aquí. Ell sap el que s'exposa si ens torna a disparar. Ara estic segur que no ens tornarà a disparar, perquè sap que si ho fa descobrirem on s'amaga. És molt llest el malparit. Però pots saber què vol dir tot això que estàs dient? Hem de fer alguna cosa. Ja hi estic d'acord, Josuke. Si ens quedem de braços creuats i no fem alguna cosa, aquest desgraciat se'ns sospirà. Però també m'agradaria que fossis tu el que l'ataqués. D'aquesta distància, el teu tir es podria desviar una mica, però amb una diferència d'1 centímetre i no gaire més. Senyor Jotaro, es pot saber què faràs? M'exposaré a mi mateix, i d'aquesta manera em dispararà. Amb això n'hi haurà prou, perquè tu, Josuke, te n'adonis d'on s'amaga. I quan tinguis l'oportunitat, dispara. Ho dius de debò? Tu ets l'únic capaç de fer això. I fins i tot si acabo ferit per aquesta mala bèstia, confio en el teu Crazy Diamond perquè em pugui curar. No te n'oblidis, Josuke. No et pots curar tu mateix. Cal que estiguis concentrat, Josuke! M'hauré de preparar mentalment! Star Platinum, al món! Has descobert on s'amaga? No, no ho sé! S'ha tornat a moure quan no el veia! Em sembla que hauré de pujar a la muntanya per acostar-me una mica més. I mira atentament des d'on dispara. Des d'on dispara? Ai, quina pressió! Allà, el veig, el veig! Què ha passat? Com ha pogut endevinar aquest desgraciat on em mouria just després d'aturar el temps? És la nostra última oportunitat. Senyor Jotaro! No et fixis en mi, Josuke! I apunta la rata. Fixa-t'hi molt bé abans no ens torni a atacar! Això no m'agrada. Ara tinc 4 bales. És el meu únic intent. Si perdés més temps... Hi tornaré, Josuke. Oita! És el mateix lloc d'abans, però el seu cos s'amaga parcialment darrere d'aquella pedra. Merda, això s'està posant molt complicat. No la puc deixar passar. Només he de disparar un objectiu molt més petit. Començo a sentir confiança. T'ha arribat l'hora, Baliga-Balaga. Oh! El Josuke ha fallat. Com ha pogut passar? M'agrada molt que em miris a mi. Al cap i a la fi, me n'he adonat que si fallara el tir, acabaries mirant a la meva direcció. I ara, et puc disparar amb tota seguretat.